la decisió d'avui de la jutgessa de finalment no deixar en llibertat els dos Jordis? Bueno, valorar una cosa d'aquestes és molt complicada, perquè nosaltres ens havíem fet al final doncs, una mica la il·lusió de que potser podria haver-hi una llum al final d'aquesta mena de pou en la que ens han posat, però efectivament s'ha imposat el criteri de polític. I per tant, doncs, tot i que hi ha hagut un vot particular que ens agradaria mirar-lo, perquè si vol dir, si un vot particular vol dir que hi ha un fonament jurídic, algú almenys de seny, que veu que realment la decisió és marcadament injusta i absolutament nosaltres la veurem estrictament política. No? Bé, és un cop més, però ja portem una temporada rebent bufetades i és hora de reaccionar. I la primera reacció és, avui s'ha anunciat, tant el vicepresident de l'Assemblea com el portaveu d'Òmnium han anunciat la manifestació del dia 11, una manifestació que volem que sigui desbordant i que sigui, jo penso, hem volgut comparar-la com l'11 de setembre, però penso que la situació és diferent, però el que sí que voldríem és omplir Barcelona amb el mateix nombre de gent i amb la mateixa voluntat i amb la mateixa decisió. I el dimecres que s'enceta aquesta vaga que ha estat convocada per la intersindical SFC, que nosaltres mirarem d'alguna manera de prendre-ho com una parada de país i a partir d'aquí doncs, hem de començar a prendre seriosament unes accions amb una mica més de caràcter, sense perdre la simpatia, sense perdre la il·lusió, sense perdre el somriure, però bé, ara ja les coses van d'un altre pal i per tant serem més rigorosos en els plantejaments, igual de disciplinats, igual de respectuosos, de democràtics, de pacífics, de tranquils, de reposats, però serem molt contundents i és hora que anem mica a mica prenent el carrer. A banda de la vaga... No estan definides, és simplement començar a exterioritzar aquest sentiment de, diguem, de rebuig, però que hem d'intentar que sigui calmat, que sigui reposat, però que sigui ferm i decidit. No pot ser que d'alguna manera cada dia ens vagin humiliant d'alguna manera tan ostentosa i que bé, la gent arribarà un moment que esclatarà i abans que esclati d'una manera poc endreçada volem que sigui d'una manera tranquil·la, d'una manera reposada, d'una manera racional. I això és el que intentarem fer. Ahir ho vam sentir, la gent cridava llista unitària, avui també la Marta Pascal s'ha referit a que s'hauria de fer un front comú i efectivament amb una llista a tots units. Quina és la postura de l'ANC en aquest sentit? Bé, l'Assemblea i les entitats sobiranistes en general, el que volem és que hi hagi la màxima unitat. I la màxima unitat no necessàriament vol dir una llista única. Seria desitjable que hi hagués una única llista independentista. Però això ja no depèn ni de les entitats sobiranistes ni molt menys de l'Assemblea Nacional. Depèn de les decisions sobiranes dels partits. El més important és que sigui quina sigui la decisió que es prengui, sigui una estratègia unitària i coordinada, perquè aquesta vegada aquestes eleccions que ens han imposat hem de fer que es converteixin en una trampa justament per aquells que ens l'han convocat. De manera que el sobiranisme i l'independentisme, sense cap gènere de dubte, sense cap tipus de fissura, guanyi tant en vots com en escons el dia 21. Si podeu els comuns en aquesta unitat d'acció? Jo penso que és un objectiu que ningú no pot desestimar. Des de l'Assemblea ens encantaria poder incorporar a la gent dels comuns, figures que notablement han manifestat quina és la seva voluntat indefectiblement democràtica i que a més han assumit quina és la veritable voluntat del poble català i per tant per nosaltres seria un goig i penso que seria bo pel país que aquest moviment s'incorporés en aquesta coordinació i en aquesta unitat d'acció en les properes eleccions. Molt bé. Molt bé, gràcies.